Bé, l'exercici el que diu és que una màquina tèrmica té una potència útil de 200 cavalls. Potència útil de 200 cavalls. Quin serà el consum de gas natural? És a dir, la màquina funciona en gas natural. Si té 3 atmòsferes de pressió i 68 graus centígrads. Sabent que la pressió, el poder calorífic en condicions normals, és a dir, en condicions de pressió d'una atmòsfera, són 11.000 quilocalories per metre cúbic. La pregunta és, el consum per hora de funcionament, sempre sabent que el seu rendiment és del 55%. Intentem entendre de nou a l'enunciat. Es tracta d'una màquina tèrmica que té una potència útil de, o desenvolupa una potència útil de 200 cavalls que funciona en gas natural, que el combustible és gas natural, que aquest gas natural està sotmès a una pressió de 3 atmòsferes i una temperatura de 68 graus. Això fa que, que el poder calorífic augmenti i ens dona el poder calorífic en condicions normals. I a la mateixa vegada que ens diu que la temperatura és de 55 graus. Sempre que tinguem un problema d'aquest tipus, en què ens demanen el consum i ens donin el poder calorífic en condicions normals i la pressió, el més normal és que tinguem d'aplicar la següent fórmula, que no l'hauríem d'aprendre de memòria, que diu el següent, de memòria. Poder calorífic, el poder calorífic és igual al poder calorífic en condicions normals, que és el que ens dona l'exercici, multiplicat per la pressió atmosfèrica, multiplicat per 273, que són graus Kelvin, 273 més els graus centígrads, que és, per passar-ho a graus Kelvin, que en aquest cas encara no el sabem perquè no es dona en graus Fahrenheit. Aquesta fórmula l'hem d'aprendre de memòria per aquest tipus d'exercici, per tant, és important tenir-la memoritzada. I si no, la tenim apuntada i hem de saber-la aplicar. Molt bé. Primer punt. Segon punt. Anem a transformar, per poder aplicar aquesta fórmula, anem a transformar els 68 graus Fahrenheit en graus centígrads. Recordem que els graus Fahrenheit, temperatura en graus Fahrenheit, és igual a temperatura 9, i que és una altra cosa que ens hem d'aprendre de memòria, 9 quintes parts de la temperatura en graus centígrads, més 32. No estarà més que ens aprenguem de memòria també aquesta formuleta. Probablement amb les proves no la diran, però mai se sap. Si és que surt algun exercici, evidentment, d'aquest tipus. Llavors, i ens dona la temperatura en graus Fahrenheit. Llavors, anem a fer la corresponents... anem a obtenir la temperatura. 68 graus. Per tant, m'està dient que això són 68 graus Fahrenheit. Igual a 9 quintes parts de la temperatura en graus centígrads més 32. D'acord, aquest 32 com passa a l'altre cantó? Restant 68 menys 32 igual a 9,5 quintes parts de la temperatura en graus centígrads. Bé, fem la resta. 68 menys 32, que em dona 36. 36 igual a 9 quintes parts graus centígrads. Vaig a fer-ho aquí perquè no se m'ha... I per tant, aquest 5 passa a l'altre cantó multiplicant 36 per 5. Igual a 9 TC. Ho faig pas per pas. 9 TC. TC, temperatura en graus centígrads, serà igual a 36 multiplicat per 5 dividit entre 9. 36 multiplicat per 5, calculadora, el divideixo entre 9 i em dona 20 graus centígrads. Bé, ja tinc els graus centígrads, ara ja puc procedir a aplicar aquesta fórmula per saber el poder calorífic que es consumeix. Fórmula que hem d'aprendre de memòria, repeteixo, de memòria. No s'ha d'entendre res, són fórmules i ja està, i s'aprenen i punt. Llavors, com ho fem? Poder calorífic. Poder en condicions normals, m'ho diu a l'exercici. 11.000 quilocalories.
Metre cúbic. Multiplicat per la pressió atmosfèrica, 3 atmòsferes. Multiplicat per 3. Multiplicat per 2,73. 2,73 més 20. I això serà igual a 11.000 quilocalories metre cúbic per 3. 2,73 dividit entre 2,90. 2,93, perdó. 73 més 20, 2,93. Procedeixo a 11.000 per 3, ho estic fent en la calculadora, multiplicat per 2,73 dividit entre 2,93. Aquesta fórmula, com hem dit, de memòria, 30.747,4. Quilocalories metre cúbic. Aquest és el poder calorífic. Cada metre cúbic té un poder calorífic de 30.747 quilocalories. Sabem que la potència útil són 200 cavalls, per tant, si són 200 cavalls, què és el primer que hem de fer? Pues passar-ho a watts. Un cavall són 736 watts, i per tant això em donarà, tiro la calculadora i em dona 147.200 watts. Molt bé, fins aquí. Llavors, fixeu-vos que em diu que està funcionant durant una hora. Està funcionant durant una hora. Recordem que un watt, per definició, és un joule partit per un segon. Per tant, això seria equivalent a 147.200 joules partit per segon. Llavors, com que està funcionant durant una hora, multiplico per 3.600 segons i tinc que segon i segon se me'n va i tinc els joules que em consumirà aquest aparell. De potència útil, perdó. Els joules útils. No el que consumirà, perquè el rendiment no és del 100%. Multiplicat per 3.600, això em dona 529.920 milions. Joules. Val, d'acord fins aquí. Ja tenim l'energia que necessitem útil. Però no tota s'aprofita i per tant hi ha un rendiment. El rendiment és igual a l'energia útil partit per l'energia consumida. El rendiment en diuen que és del 0,55. Per tant, tenim que 0,55 és igual a l'energia útil, que és aquesta d'aquí. Partit per 0,55. Que és el rendiment, segons m'arriba el problema. Sempre has passat en dams per 1. I això, perdoneu, aquí hi ha un error, perquè, evidentment, això seria un absurd. Partit per energia consumida. Llavors, això ho borrem i continuem. L'energia consumida aquesta passaria a aquest cantó multiplicant i, per tant, l'energia consumida seria igual a 529.920 partit per 0,55. I això em donarà, tiro cap avall, que ho posarem aquí sota, això em donarà 963.490.900. Em donarà el següent, 963.490.000
909 què, Joules? Molt bé, ja tinc els Joules. Ara, passar a Joules a calories és molt fàcil, perquè tots sabem que una quilocaloria equival a 4,18 Joules. Una caloria, equival a 4,18 Joules. Això també l'hem d'aprendre. Una altra cosa que hem de memoritzar, que una caloria són 4,18. Important. D'acord? Aquesta formuleta també memoritzada. Això memoritzat. Si sabem les fórmules que hem d'aplicar, els exercicis aquests són relativament senzillets. És àlgebra, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, com que el tenim en Joules, anem a per factors de conversió a convertir-la en quilocalories. 9, 63, 4, 90, 900, 9. Això ho podeu utilitzar també utilitzant potències, és a dir, podríem expressar 963 com a 4 per 10 elevat a 6, no? Però bé, això és l'hora menys. L'important és fer bé l'exercici. Joules. Aquesta seria l'energia consumida, la que hem de consumir. Com que, clar, nosaltres el problema sabem que el poder calorífic ens el donen per quilocalories metre cúbic. L'exercici ens pregunta quants metres cúbics necessitem. Per tant, quin és el següent pas? Doncs passar les quilocalories. Això són Joules. Per tant, vull eliminar Joules i vull que m'aparegui aquí dalt quilocalories. Quilocalories. Fixeu-se que com que estem parlant de quilocalories, per fer-ho correctament hauríem de parlar també de quilojoules, per fer la conversió correcta. I aquí també hauríem de parlar de quilojoules per poder-ho eliminar. O bé passar les calories, o bé multiplicar i passar a 1.000 calories. Anem a fer això que hem dit ara. Primer de tot passarem els joules a quilojoules i per tant el que farem serà dividir això entre 1.000, que seria simplement moure tres posicions la coma, es dividir entre 1.000, per tant aquí vindria una coma, llavors estaríem parlant de quilojoules i aquí passaríem de quilojoules. És a dir, això és igual, vaig a posar-ho a 963, 490, no poso punts perquè la coma la posarem aquí dalt, que quedarà més clar, 909 quilojoules. Un quilojoule són una quilocaloria, són 4,18 quilojoules. Per tant, quilojoules i quilojoules se me'n va, i què en quedaran? Quilocalories, òbviament. Procedeixo. Això em dona 230.500 quilocalories. De tota manera, vaig assegurant-me, perquè 963.490,909 dividit entre 4,18. 230, 500, 21, etc. Val. Ja tinc les quilocalories. Molt bé. Ara jo ja sé que, un metre cúbic quantes quilocalories porta. I per tant, m'està demanant quilocalories. Llavors, un metre cúbic, com hem obtingut abans, són 30.747,4. Poso aquí la coma dalt perquè es vegi clar, quilocalories, i per tant el resultat serà els metres cúbics que jo necessito. 149 metres cúbics. I exercici acabat.